netas meves, obriu-me la porta. Aquesta és la cançó que el llop copia a la mare cabreta i que li permet entrar a casa seva per intentar menjar-se les petites cabretes. Aquest és l'argument de les 5 cabretes, un conte típic del Marroc que els alumnes de cicle mitjà de l'escola de Sant Esteve de Guialbes han interpretat perquè formi part del llibre i CD Contes del món. Els més grans han triat un conte romanès, La bossa dels dos centaus, amb un gall molt divertit de protagonista. Cucurigo, torna'm els meus diners, són meus i els vull! Han triat dos contes d'aquests països perquè a la classe hi ha alumnes que en són originaris. La Nastira del Marroc, situat al nord d'Àfrica, i la Dana de Romania, un país a l'est d'Europa. Jo he vingut aquí quan tenia 6 anys. Va ser molt difícil al començament, però molt, perquè jo no coneixia ningú i la gent era diferent, parlava molt raro per mi en aquell moment, però ara ja me'n surto molt millor. Treballar els dos contes ha estat el resultat final. Primer han fet una feina de conèixer els països, la seva cultura, les danses típiques, i per fer-ho els han ajudat les famílies que eren d'aquests països. Per la Dana ha estat un bon moment per explicar als seus companys coses del seu país d'origen, un tema que la classe encara no havien tractat. Jo m'he sentit molt bé i m'ha agradat que ells han tingut curiositat coses que no sabien. No sé, al començament, quan pensava que no ho volien saber, però ara veig que és que jo els hauria d'haver ensenyat i era jo el que li havia d'haver explicat coses. Aquí em sento molt i molt bé i m'agrada molt estar. I allà també em sento bé, però moltes emocions sento allà, perquè quan veu la família sentes moltes i moltes emocions. Aquí és com la meva vida, allà ja sembla més diferent, però aquí és la meva vida, aquí jo estic cada dia. Per a la resta de companys també ha estat molt interessant conèixer més coses de la Dana. Això els ha ajudat a entendre que el món és molt divers i que sigui així està molt bé. M'he après que tothom pot ser diferent i que és igual. Que és igual si siguem blancs, del color de pell. No sabia gaire per no dir gens de coses de Romania. I ara veig que són quasi iguals. Amb els contes del món hem après que hi ha moltes persones d'altres països, que no perquè siguin d'altres països són diferents a nosaltres. Si voleu escoltar els seus dos contes sencers i la resta de contes de les 100 escoles que hi han participat, els trobareu a contesdelmón.org.